L'auditori de la Fundació Pilar Joan Miró acull en aquests moments la preestrena del documental Els tallers de Joan Miró. L'audiovisual produït per IB3 amb la col·laboració de Perifèrica dona a conèixer els tres grans espais de treball de l'artista, el taller Cert, el Boter i el Mas Miró. Entrar dins del seu espai de treball és alhora conèixer Miró des d'una altra perspectiva. Dilluns, dia 30, s'emetrà per IB3 Televisió a l'espai de documentals L'Hora D. És un orgull poder fer aquest documental, que és un petit tribut de resposta, d'homenatge i de retorn a en Joan Miró i la seva dona, que varen fer que se deixa en el poble de les Illes Balears. La càmera i entrant dins un documental del taller de Joan Miró, te pots ficar dins sou. Aquesta és la gran experiència del taller de Joan Miró. Trobam, o sigui, un espai de creació, trobam un espai de treball, de taller, per treballar, per pintar escultures, pintures, dibuixos, guas, i també trobam els objectes que d'alguna manera se rodejava, el món que se volia rodejar a Miró.